Per festa major ja en vam poder veure una escena. Ara veiem tota l'obra, que és una adaptació de l'any 2000 de l'original de 1971. Aquesta representació es centra en les figures de Jesucrist i Judas i la seva traïció. De fet, la pregunta amagada darrere l'obra és: com és possible deixar de confiar en la persona que més estimes, trair el teu millor amic? El Centre Cultural va omplir totes les seves localitats, però degut a l'èxit obtingut, es tornarà a actuar aquest dijous.